em dic Joan Deusa, presento el llibre Camelot o la poesia social, editat en Bromera 2020, que va guanyar el premi Ibn Jafatxa de poesia Ciutat d'Alzira. I estem ací en la Marjal de Borrons perquè part dels paisatges del llibre agafen molta imagineria de tota la zona de la Safor i de la Marjal. És un llibre de poesia on es barregen experiències autobiogràfiques en un moment en el que estava escrivint a Gandia, sense feina, i dedicant-me exclusivament a escriure, i tota aquesta experiència de solitud entra dins el poemari, es reconstrueix en una vessant surrealista. Recomanaria Camelot o la poesia social, perquè pense que és un llibre de poesia que es pot llegir de forma molt accessible pel seu llenguatge, i a més crec que no s'hauria de llegir pel llibre mateix, sinó perquè cal seguir els poetes joves i el que es fa en l'actualitat, perquè crec que existeix una resposta al que significa la cultura avui en dia en aquestes veus.